toda una vida estaría contigo. No me importa en qué forma, ni cómo, ni dónde, pero junto a ti toda una vida estaría mimando, estaría cuidando como cuido mi vida, que la vivo por ti. Sí? Marc, me sents? Sí. On putes pares, tio? Esto de Granollers? No, que sóc aquí a la benzinera que fa vent. Quina benzinera, què dius? Sí, no, que el depòsit s'ha acabat i no m'adonava i he vengut aquí a repostar. Marc, fa mitja hora que t'estàvem esperant. Està histèrica. Tens la tarta? Què dius? La tarta, que si tens la puta tarta, cony! Sí, està aquí. Tranquil. Vinga. Que he d'anar a pagar, vale? Vinga, adeu. Ens veiem. Vagi bé. Quina calor, Jo, a Mallorca, no sé com és que la gent se casa amb màniga llarga. És que, més en l'estiu. A més, té calent, no te fot. No fa falta m'ho diguis. Sé que ja té fred, però la meva dona... Perdó, la nostra dona vol que perdi pes. Que no me sembla malament, vull dir, és... A més, per baixar-te del cotxe, amigo, ha costat un poquet, Un pot de jogging, un pot d'esport, Per cert, en Miquel Àngel s'ha posat molt nerviós, Perquè li he dit que estava a la benzinera, perquè si li dic que estic aquí amb tu, perd els nervis. A veure, li vaig dir que això, que no xerraria més amb tu, però... A veure, no t'ho agafis malament. No és res personal. Bueno, que un poquet els dos
sabent que sí, És només... No sé, només... Sé que... Ara t'ho dic. Veus? Veus això? 43 quilocalories per cada 100 grams. I no xerrem del que te fan el fetge. Jo... No tinc per què aguantar això. A veure... Jo abans era com tu. Futbol, amics... Feia el que volia. Però casar-me m'ha fet canviar. Però cap a bé, Ara estic vermoní en la naturalesa. I faig ioga! No, feim ioga! I és que a més, m'educ de puta mare en la meva sogra. I és que és més, ha vengut a viure amb nosaltres! Perfecte. És calenta. Demà hora baixa. Seré home casat. I tu? Tu... Home mort.